Thank you.
clàssic que, de fet, va traspassar l'any 95, fa relativament poc, 30 anys, 29 anys, no m'està fent. Bé, bromes a part, després hem tocat aquesta d'en Xavi Casanyes i ara anem a un altre autor actual, com és en Jordi Molina, nascut l'any 1962, una sardana titulada Per un mateix camí. En Jordi Molina el coneixereu també per gran intèrpret de tenora i compositor. Thank you.
Així que, com us he descrit ja fa una estona, doncs bé, ara tornem a un autor clàssic, un autor com és Eduard Toldrà, que pels motius que siguin no es programa gaire les ballades, no gaire per no dir gens, de fet jo només n'he vist la que tocarem ara i una altra que es diu El Bat de la Ginestera, es programa amb ballades, però és més per concert, perquè potser molts de vosaltres sabreu que les seves sardanes no tenen el típic top, són pops, no? Que tenen moltes sardanes i per això per ballar això ho dificulta, però són d'una qualitat musical i polifònica increïble i us convidem a sentir La Siseta. La Siseta és una sardana de l'any 1924, l'autor va néixer el 1895, per tant ell tenia 29 anys i va viure fins a l'any 62 i va ser un excel·lent compositor, també té coses que no són de poble, sinó té un quartet de corda que es diu Vistes al Mar, segur que en Xavi el coneix, que sí? És una autèntica joia. Doncs La Siseta d'Eduard Toldrà, que està dedicada a la seva filla. Gràcies. Thank you.
voldrà, com heu vist, és una sardana ben melòdica i polifònicament té aquells detalls que ho fan concertístic. I ara anem a per Joaquim Serra, que és un altre gran clàssic que va viure de 1907 al 57, és a dir, només 50 anys, pobret, perquè va tenir tuberculosi, va patir una vida amb una salut feble. I a part de moltes sardanes de gran immensa qualitat, és també autor de grans obres per cobla, com és el Puigsoliu o les Impressions Camperoles, que si heu anat a alguns concerts, ja sigui al Palau o sigui en un altre lloc a l'Auditori, us la recomano que ho sentiu perquè són autèntiques obres mestres. Doncs bé, us interpretem d'ell una sardana que es titula Margarida. En Joaquim Serra no és en les ballades un dels autors més programats, però sí que aquesta que us anem a interpretar, juntament amb altres com el Xicarró, doncs són de les que més s'acosten a allò que seria la plaça i segurament la coneixereu. I si no, com sempre dic, si no la coneixeu, us convido a fer-ho perquè val la pena. Gràcies. Thank you.
que, encara que Joaquim Serra és un autor relativament poc programat en ballades, aquesta que acabem d'escoltar, fixeu-vos que tenia un solo de trompeta i flabiol ja cap al final, allò que seria el salt petit entre cometes, que han introduït un nou tema, i aquest tema ja s'ha aprofitat pel fort final. I això no difereix gaire de moltes sardanes d'això típic ballador de plaça de tota la vida, per demostrar que Joaquim Serra es pot introduir perfectament al que és el repertori de plaça. Doncs bé, ara anem, per últim, a un autor clàssic també, com és en Domènec Moner. Si no m'equivoco, no sé si algú sap, va morir a finals dels 90, que sí? Carles, ho saps tu, això? A finals dels 90, ara mateix no us ho sabria dir memòria, i és també poc programat, però també d'una qualitat gran, i us interpretem d'ell Lloret, Ciutat Pubilla. Potser el coneixereu també per altres sardanes com serien De Lactança, em sembla que es diu, o De Lactació, ara em feu dubtar. Bé, però... Com? Delactació. Delactació, eh que sí? De Lactança és de Lluís Albert, em sembla. Eh que sí? Els títols de les sardanes, a més d'una, els confon. Bé, doncs anem amb Lloret, Ciutat Pubilla, que és una sardana de Domènec Moner, espectacular també, i a la vegada també vàlida per plaça i per concert. Us convidem a descobrir-la. Thank you.
interpretat ja 6 sardanes, la nostra idea era oferir-vos unes quantes sardanes en compensació, que avui la ballada d'aquí era insegura de fer, i fer uns quants ballables. Com ja sabeu, o potser sabeu, en Max Abarth, que és un compositor, era un compositor de la Catalunya Nord, que va traspassar l'any 2006, va instrumentar per cobla molts boleros, valsos, i el primer que us anem a interpretar és un que es titula Enamorado, que és un bolero, i ho creiem molt adequat per l'ocasió, un ball concertista que la gent de totes les edats pot conèixer, i com sempre dic, si no el coneixeu, endavant, perquè val la pena. Abans també, i és un gènere que van cultivar
compositors del segle XIX, ja siguin la família Strauss sobretot, però també molts altres, i aquí el que us presentem és un vals vuitcentista que es titula Amor de nineta, que també el va instrumentar l'autor que hem mencionat abans, que és Max Abarth, un compositor de la Catalunya Nord i arranjador, i segurament també coneixereu. Ja moltes vegades passa que una peça no la coneixes pel títol, però quan l'escoltes dius, ah sí, era aquesta, no? Aviam si escoltem bé i serà la que coneixem. Thank you.
Bé, doncs, després d'aquests balls concertistes, sempre n'hi ha un que no pot faltar mai. I, aviam, jo ara podria dir quin és, però si us dic que té lletra i que diu Ai Maria... Què serà? No ho sé. Ai Maria, què més? Ah, molt bé, és que jo per les lletres de cançons soc molt dolent. Per les notes en sé més, però les lletres no me'n recordo. Doncs bé, he volgut fer la brometa perquè jo penso que ja al Vall de Rams tothom el pot reconèixer, i no. I no ho sé, he pensat que potser en Xavi li agradaria dirigir-lo. Què et sembla, Xavi? Thank you.
arribat amb els balls concertistes a la recta final del concert i no podíem marxar sense oferir-vos una peça que és ja un símbol català i que no necessita presentació. I estic pensant si presentar-la o no. Aviam, si dic que és d'Enric Morera, de qui serà? Quina serà? La Santa Espina. La Santa Espina d'Enric Morera. Yeah.